aquest terreny que de la mà d'una altra entitat hi ha una platja ubicada a més de 300 quilòmetres de Menorca. Nosaltres vam conèixer Good Karma Projects fa un parell d'anys que van venir a Menorca a explicar una mica la seva experiència sobre aquests mostrejos de pèl·lets que feien a la platja de la Pineda. Vam estar ratllant que a Menorca hi havia també molts de pèl·lets. Nosaltres havíem detectat molts de pèl·lets a la platja de Cavalleria, a la Mitja, etc. I és que a finals d'agost de 2020 hi va haver una arribada massiva d'aquests plàstics, que són la matèria primera, que s'elaboren tota mena de productes. Els membres d'aquesta entitat van arribar a comptar a la platja de Cavalleria fins a 25.000 pèl·lets per metre quadrat. Era el moment de mirar de confirmar la hipòtesi de l'origen al polígon petroquímic terreny, el més important del sud d'Europa. Van arribar una quantitat de pèl·lets en massa a la platja de Cavalleria, després d'uns dies seguits de vent de mestral, que va coincidir amb unes pluges molt intenses que van succeir a Tarragona. La pluja trasllada aquests pèl·lets del carrer o dels patis de les naus en el riu Francolí, que té diferents torrentets que passen a través del polígon industrial del Port de Tarragona, i és el riu, amb les pluges, que arrossega aquests pèl·lets a la mà. I amb tots aquests indicis, en juny, membres de Good Karma Project amb Surf Rider Foundation s'embarcaren en una expedició de control en la qual també van prendre mostres a 6 platges del nord-oest de Mallorca i del nord de Menorca. Venen de Tarragona fins a Menorca amb un veler, amb el Mantatron, que és un sistema de recollida de pèl·lets flotants, i van anar fins a Mallorca i fins a Menorca una mica ja per remoure tot aquest tema de contaminació per pèl·lets a la mar Mediterrània, una mica cercant a sono, poder traslladar aquestes conclusions de que els pèl·lets provenen de les petroquímiques a Europa. Però el pas previ abans d'arribar a Europa passava pel Ministeri de Transició Ecològica, i els resultats d'aquest primer estudi van ser tan clars i alarmants que en gener ha començat una segona fase finançada per la Fundació Biodiversitat, fa una passa més. Es fa una metodologia de recollida en la primera línia de pleamar. Tots aquests microplàstics es traslladarà a la Universitat de Barcelona, que farà una anàlisi profund de tot el polímer de plàstic de la composició d'aquell pèl·let. I en conseqüència, amb aquesta composició, no hi ha pèrdua per saber qui ha fabricat aquell pèl·let. Un estudi que està previst que finalitzi al juny. Els responsables d'aquest projecte esperen i desitgen que serveixi perquè la Unió Europea hi posi remei. Pel motiu de que no hi ha una llei, una norma que reguli la gestió d'aquests pèl·lets a fàbrica, no? I una mica la idea és aturar aquest abocament des de l'origen, i per això hi ha que demostrar que aquests pèl·lets que s'escampen per tot el Mediterrani provenen de les petroquímiques. I una de les que hi ha establertes aquí a Espanya està a Tarragona.